Aquest és el desenvolupament urbà d'una zona que fins ara doncs, ha necessitat cert espai. Hem de recordar que aquesta parcel·la limita amb la Ronda Sud, que creiem que hem de fer l'esforç per incorporar-la com a via urbana a la ciutat. Jo crec que val la pena que ens hi posem de veritat, perquè sabem que és una cicatriu, diguéssim, que divideix la ciutat, i jo crec que el que valdria la pena, i crec que en aquesta línia, i nosaltres ho hem proposat més d'una vegada, és potser recuperar la idea aquesta del bypass per la part de darrere cap a l'autopista. No sé si això encara seria una possibilitat, però ja que s'ha d'urbanitzar tota aquesta secció i que hi ha uns veïns que reclamen una no pacificació, òbviament, perquè no la podem fer a pet de mal, però una tranquil·lització, si m'ho permeten, d'una via com és la Ronda Sud, crec que aquest esforç que es fa d'urbanització del pla o del sector 136A hauria d'incorporar aquestes qüestions. Creiem que el que no podem fer és tenir una part de la ciutat aïllada amb la resta, cosa que la Ronda Sud una mica provoca aquesta realitat. Granollers Primàries.